Bones, benvinguts a la Marmita. Què farem de bo? Una cerveseta. Una cerveseta? Perfecte, tenim de tot. Qui vingui a la Marmita es trobarà un escape room de 2 a 6 persones, encarat al món cerveser, a la cultura cervesera, expandir-la també una miqueta i divertir-se també jugant a un joc molt cooperatiu on ens hem currat unes proves que no és només obrir candau, sinó que està tot molt digitalitzat i després quan pugui sortir o abans d'entrar a l'escape room també es pot fer una cerveseta i gaudir de les nostres cerveses Hoppy. Col·laborem amb Fem País perquè aconseguim molt més públic. També som de Manresa i ens agrada col·laborar també amb altres projectes locals. Doncs hem arribat i res, ens han rebut aquí el Germán, molt trempat ell, i hem entrat a una sala i hem fet unes quantes proves. La veritat és que ha passat el temps molt ràpid, tot i haver estat molt rato. Està tot molt ben pensat, quan menys t'ho esperes sempre apareix alguna nou, l'ambientació és excepcional. El millor de tot és que surts i unes quantes cerveses i ja està. És una experiència que repetiria sens dubte, m'ho he passat molt bé.